Hola nens i nenes, com esteu? Espero que estigueu molt bé i amb moltes ganes de tornar a l'escola. Mireu, avui mentre estenia la roba he pensat en una activitat que fèiem a l'escola. Amb les pinces, que segur que a casa en teniu, tots de pinces d'estendre roba, agafarem un trosset de cartró, mireu, jo he retallat un trosset d'una caixa de cereals i el que farem és el que fèiem a l'escola, us en recordeu? Anirem enganxant pinceta per pinceta al cartronet. Així. Així. No ens oblidem de fer la pinça i agafar força en aquestes manetes tan boniques que teniu. Quan tingueu un costadet ple, podem fer l'altre. Així ho tindrem tot ple. Així. Molt bé. Quan ho tinguem tot ple, si teniu pinces, per exemple, jo en tinc de fusta, com aquestes que hem fet ara a la seriació, com aquestes pinces, i també tinc alguna de colors, n'hi tinc poquetes, però bueno, podem fer una pinça de fusta, una pinça de color, una pinça de fusta, una pinça de color, sí? Una pinça de fusta i una pinça de color. I així fem una seriació, una pinça de fusta i una pinça de color. Així, color, fusta, color, fusta, color, fusta, color, fusta. És una activitat que podeu fer a casa perquè segur que teniu pinces. Que sí? Espero veure-us molt aviat i us envio una abraçada supergran. Mua!